Molt bon dia, estimats telespectadors. Informa del temps Esther Minado. Bé, com es pot observar a les imatges que ens apleguen per satèl·lit, s'espera un temps molt inestable a la vila d'Almussafes. Tot seguit connectarem en directe amb el nostre corresponsal, Poal Newman, que ens donarà una visió genèrica de la previsió meteorològica. Poal? Gràcies. Estic on. Per si fora poc, Bé, sembla que tenim uns xicotets problemes tècnics. Continuem. Com es pot observar, a la zona sud de la vila s'esperen fortes pluges àcides de llàgrimes de llauraors que han vist dramàticament reduïts els seus terrenys quan no els han perdut completament a causa de la onada d'invasió de les grans multinacionals agrícoles que assola actualment tota la comunitat europea. D'altra banda, a la zona del polígon s'esperen forts huracans de protestes de treballadors que han vist empitjorades les seues condicions laborals. Sí, encara més. Connectem en directe amb el polígon industrial Joan Carles I. Sí, em comuniquen que a causa de la llei Mordassa, aquestes protestes han sigut fortament aplacades. Continuem. A la zona central de la vila tenim uns forts moviments sísmics provocats per els nombrosos pacients que han hagut de tornar a sa casa per no poder pagar els tractaments mèdics després de que les grans multinacionals americanes hagin privatitzat tot el sistema nacional de salut. I per últim, a l'oratge internacional, tenim un fort núvol tòxic provocat per les pràctiques extractives de fracking a la zona de la Murta. Connectem per a més informació en directe amb la nostra corresponsal, Susan Tidal. Endavant, Susan. Gràcies, Esther. Ens trobem a la Murta d'Alzira, un dels paisatges naturals propis de la comunitat valenciana. Les recents pràctiques del fracking han deixat veure els efectes adversos sobre un clima i un entorn particular. Com podreu veure a les meves esquenes, el paisatge ha sofert un canvi radical extrem. S'han cancel·lat les excursions de les escoles i ja no vindran més xiquets. Jo venia així de xicoteta a la meva escola. I fins ací l'oratge d'avui. Molt bon dia, telespectadors. Bon dia! Estem així des de Benifaió en directe, avui amb un programa especial, Benifaionencs pel món. Soc Àlex Trancher i avui tractarem d'explicar-vos el TTIP, o millor dit, el Tractat Transatlàntic de Comerç i Inversió. Estem en Almussafes i són les 10 del matí. Possiblement en Benifaió un minut menys, però ara anem a quedar amb una amiga de Benifaió que ja porta uns anys així a Almussafes i que ens conti un poc com li ha anat més enllà d'aquell barranc Mississippi-Tramusser. Anem a buscar Anna. Hola, Àlex! Què tal? Sí, pues jo vaig arribar així perquè, clar, jo buscava un poquet més... buscava treball, sobretot, no? Perquè així me diuen que n'hi havia més expectativa de futur. No, i en realitat, pues, així pareix que se maneja tot un poquet més, no? Ja saps de què te parles. Sí, tu què podries dir-nos de quina diferència veus, no? Des d'allà tan lluny d'on ves tu a les característiques d'ací, no? Pues si vols que te diga la veritat, per mi la integració va ser molt bona, no? Perquè
La gent d'ací és com en la meva terra, no? És molt acollidora, te fan sentir molt bé, és gent molt amable. Se veu que n'hi ha un tracte entre persones, no? I també, pues, clar, la integració va ser més fàcil perquè jo tinc família ací. Sí. Tinc família ací, aleshores l'idioma va ser molt més fàcil, no? No n'hi havia aquesta barrera, en ma casa sempre han sigut bilingües. Mira, per a mi el que més m'està costant d'adaptar-me és l'oratge, perquè és superdiferent. L'oratge, així, no sé, és abismal, això sí. I mira, si vols, ara he quedat en una amiga, perquè així ens solem reunir la gent estrangera, i he quedat en una amiga, sí, que ve de més junt. Ah, sí? Sí, i està més temps així que jo encara. I d'on ve la nostra amiga? Pues ella ve del Xinet i es diu Noemi. Mira, així arriba. Hola, bon dia. Hola, Noemí, soc Àlex. Hola. Encantada, què tal? Molt bé, i tu? Jo bé. Acabadeta d'alçar, mira. Pues estàvem parlant així una miqueta, a veure quines diferències, vosaltres que veniu d'allà tan lluny, de l'altra banda del Mississippi, quines característiques noteu diferents? Tu per què vingueres així? Pues mira, jo vinc encara de més junt, vull dir, jo vinc del Xinet, o sea, ja és una frontera gran. Pues mira, jo va ser fa uns anys fent un creuer per el barranc del Tramusser, amb unes amigues, i vaig conèixer el que avui és la meva parella. Claro, s'enamorarem, que no fa una per amor, no? Pues bueno, me'n vaig vindre a viure així, i bueno, ja porto uns anys, ja estic quasi adaptada del tot, i molt bé, molt bé. És igual. No, al principi és un poc dur, és un poc difícil, perquè claro, l'idioma, jo què sé, el clima no és igual, el dinar, el menjar, el tema gastronòmic, mira, per mi va ser un poc més dur. Són un poc raros. Per exemple, què trobeu diferent, no?, en quant a la gastronomia local? Pues mira, jo en el xinet som molt de posar a la paella, li posem pilotes. Però pilotes. No, en Benifaió fiquem mandonguilles, de més. I claro, I així no n'hi posen, no li posen. I claro, jo trobava a faltar, o sea, tinc una enrònia que, claro, jo he intentat introduir això, així, però no qualla. No, a veure, són molt oberts per quasi tot, però en aquests temes del menjar... Però aquests temes són més tancadets. Sí, així mengen, per almorzar, per dinar, tenen un entrepà que és el d'almussafes, no? I així lo... Sobrassar. Sí, sobrassar. Molt raro, jo. Sí. I llavors se passen el dia menjant, perquè ells són com molt de la seva terra, no? Sí, jo pensava que m'acostumaria, però... No, clar. Només els diumenges fan paella, i a més sense pilota. Jo el menjar també és una cosa que m'està costant d'adaptar. Però és que així són molt camperos. Són molt de beca, a l'aire libre, a lo loco. I van als torraors, una zona que ahí en el polígon... Sí, així la gent va al polígon industrial, és un poc raro, no? Però sí. Claro, tens el polígon industrial i els torraors. És que és molt raro. Però bueno, chico, jo... És una cosa a la que t'acostumes, Hi ha moltes voltes i n'hi ha molt bon rotllo. T'acabes adaptant, sí. A més, la gent te trata molt bé. Després, una altra cosa, per exemple, és que si fan una festa, no?, que... Bueno, jo, clar, va ser només arribar que m'ho trobi, i és que amplien el poble de cordellets, de colorets, tipus, saps?, de cordellet d'espolsador. Ah, com el plumífero que les dones, no? Sí, d'espolsador, i pengen de casa a casa, i és una festa molt tradicional d'ací. I de farola a farola, i d'arbre a arbre... Sí, una passada, pareixia que havia passat Spiderman per així, sí. Després també, per exemple, així tenien festers. En Benifaió tenim esclavaris, però sí, festers, vull dir, és una... Sí. Sí, és prou diferent, la veritat que sí. I parlem una miqueta de diners. Com veieu la vida al Almussafes? És més cara, és més barata? Respecte, més enllà de... Almussafes és un poble en un nivell... Bé, molt bé. Molt bé, sí, clar, home, a veure, jo me n'he vingut a... Encara també t'he de dir que no he tingut sort, però jo me n'he vingut a buscar feina perquè així, pues, exacte, clar. Jo, com ja fa molts anys que estic així, pues ja tinc una posició, vull dir, ja tinc la meva vida feta i no me puc queixar, la veritat, és que molt bé. Sí, així tenen el polígon, tal, tots van en cotxe... M'he donat compte també que tots van en cotxe fort. Sí, és que, no sé si ho saps, però està així... La factoria fort, no? Claro. Sí, i aleshores, pues sí. I se nota. Molt bé. Els pisos són un poquet més carets a l'hora del lloguer, però no està bueno, bé, el tema de la feina està molt millor. Sí, bé. Pues compensa. I ara continuarem amb el nostre programa fent un xicotet recorregut pels comerços locals. Xiques,
què tal si es veiem ara un ratet, ahir al musical mateix? Vale, Sí, d'acord. d'acord. Vinga, fins ara. Vinga, adeu. Bon dia. Bon dia. Creus que hi ha algo pitjor que retalls? Espere que no, pero podría ser que se les ocurriera algo así. Creu que pot haver algo pitjor que retalls? Sí. Queda asesinada. Molt bé. ¿Piensas que puede haber algo peor que los recortes? La guerra. ¿Vostè que pensa que pot haver algo pitjor que retalls? Home, jo penso que no. Està molt malament ja l'assumpte i si damunt manllevamos, pues... Tu penses que pot haver algo pitjor encara que retalls? Pitjor que retall, doncs ja n'hi ha algo ja més pitjor, ja pues ja... Jo crec que no. Tu penses que pot haver algo pitjor que recortes o retalls? Poquitas cosas en este mundo, pocas. ¿Crees que puede haber algo peor que los recortes? Peor que los recortes. Yo qué sé. Yo qué sé. No sé. Que vaya peor las cosas, ¿no? Que vayamos a peor. Más de lo que estamos. Tu penses que després de les retallades pot haver algo pitjor? Sí, home, més retallades. Pitjor que retalls? Molt pitjor hauria de ser. Això ja està molt malament. Pitjor que retalls que una guerra? Tu penses que pot haver algo pitjor encara que retalls? Sí, la conseqüència del retall. Després del retall vindran els problemes, ha sigut un parell d'anys. Mira, a veure, una pregunta. Perdone, hola. ¿Me puedes ayudar? Es que estem buscant la Casa de la Cultura y así en este plano pues no el trobem. És que, veuràs, venim de fora Sí, Ya. si mos pogueres i no, indicar. estem un pa perdudes. Vale, yo igual así, pues bueno, yo te la puedo indicar desde así. La casa Ah, de la vale, sí, cultura, sí, ¿vale? perquè pues si millor, volem anar... millor, sí, perquè La tenim així, ¿vale? De los escales, tires per hacia la dreta y ahí está, ¿vale? Moltes gràcies, Vale, de re- Atenció perquè ens hem trobat un altre benifalloner del poble del costat, de més enllà del barranc del Mississippi, i anem a fer-li unes preguntes com correspon. Tu penses que hi ha algo pitjor que el retall? Els retalls socials, els retalls en sanitat, els retalls maten a les persones. Però creus que encara podríem un passet més? Un passet més, més enllà, més retalls, més retallades. Bé, no sé, es podria... Hi ha casos com Grècia que són pitjors, evidentment, però així ja estem prou mal com per a fer més retallades. I sabria dir-me què és el TIP? A veure, algo sé. Sé que és un acord entre la Unió Europea i Estats Units, però les condicions i... No, això no ho sé. No sabria profunditzar més. ¿Has oído hablar sobre el TTIP? He oído, pero no tengo ni idea de lo que contiene. No. No, es la primera vez que lo oigo hablar. Ni idea. No he escuchado nunca nada de eso. No senti res. Tu has escoltat parlar sobre el TTIP? És el tractat de comerç entre la Unió Europea i Estats Units, no? Efectivament. He sentit parlar, però no en els mitjans de comunicació massius, per així dir. Algo sentí per ahí, algo. Hola. Hola, Àlex. Mira, hem volgut vindre així a un puesto emblemàtic, no?, d'Almussafes, on podeu veure que n'hi ha un monument que feren, i és que resulta que si antes de l'euro gastaven el que era la lira almussafense, que era una moneda pròpia que tenia el poble. Sí, era una moneda local i és curiós perquè abans se feia el canvi de lires a pessetes, perquè la lira és més antiga, i de pessetes a euros. I nosaltres hem viscut així el canvi i al principi costava un poc, però al final sí. Maravilloso. Vamos a suponer que tú fueras la dueña del tesoro y que esto, el día de mañana, si se aprueba el TTIP, pasa a ser un Starbucks, una gran cafetería. Entonces aquí tú estarías trabajando muchas más horas y cobrando a €1 la hora. ¿Qué opinas al respecto? Pues que eso sería una putada para todos. Home, jo penso que al final acabarem així, però no n'hi ha dret a que facin aquestes coses, perquè no és el mateix una cosa que ve directament produïda per nosaltres que una cosa que
està tota manipulada, vamos. Jo em contara que el dia de demà tots els productes artesans que tens, tota la farina, el pa de poble, tot això passarà a ser part d'una gran multinacional americana i que només pogueu vendre bollicaos, bolleria industrial i gorrinada de salut, i que vosaltres només tinguereu un percentatge mínim de tot allò que veneu. Pues me pareceria molt mal, normal. I de fet és que ara ja n'hi ha molta tendència ja. I si jo el diguera que el dia de demà, eixa meravellosa escola, tu has de pagar per a que la teva xiqueta vagi a escola i has de pagar inclús des que és menuda fins a la universitat, has de pagar multiplicant les taxes? T'imagines aquest futur? Pues per desgràcia sí que me l'imagino, sí. I me pareix molt mal, molt indignant. Espero que no arribi a passar. I si jo li diguera que d'aquí uns anys, si s'aprova el TIP, aquesta farmàcia passarà a perdre tots els seus drets perquè la sanitat estarà privatitzada i la gent no podrà comprar els fàrmacs i vostè tindrà que treballar per a un gran almacén venent pastilles, què em diria? I què te pareixeria si el dia de demà esta carnisseria on fan les millors hamburgueses de Almussafes i de Benifaió se convertirà en un McDonald's i els treballadors perdrien els seus drets, els seus salaris foren sous molt baixets, etc. Què et sembla això? Pues que no té ni idea del dia a dia ni de la vida de ningú, saps? Me penso que seria una precarietat per als treballadors, no? Si una multinacional ve i es fa amb el comerç minorista, en el xicotà comerç, evidentment es perdria llibertat i es perdrien drets. Si jo comentara que en un futur pròxim esta herboristeria passarà a ser una gran parafarmàcia estadounidenca on sols pogueres vendre pastilles ja que venen totes manipulades genèticament i tal, què et semblaria això? Pues un poc mal perquè no m'agrada lo modificat genèticament. Exacte. I menys que m'absorbisca algú, vaya, soc la mà. Sí, pues així tenim este monument típic que és molt conegut a Almussafes, que bueno, és molt similar a uno que n'hi ha en Benifaió. En el Xile no n'hi ha, però en Benifaió sí. En Benifaió n'hi ha dos torres que són com aquestes, les feren la mateixa civilització, que esta civilització resulta que abarca un territori molt gran, no? I ja veus tu, arribar fins ací. Imagina't, portaren pedra a pedra atravessant el barranc, pedra a pedra. I això com ho farien? En rodes? No s'explica, encara no n'hi ha hagut s'està investigant, però no n'hi ha conclusions. I aquest tema del TIP, tu l'has escoltat als mitjans de comunicació? No. Pot ser perquè ho porten en secret? Lo que no interessa no se conta. I ha vist alguna d'això als mitjans de comunicació? I has escoltat alguna d'això als mitjans de comunicació? Sí, la gent cada volta se queixa més de tot este tipus de tendes. Puede ser también, no sé, yo de momento no me han informado y tampoco el mass media tampoco no ha hablado mucho. Has tingut l'oportunitat d'escoltar aquest tema sobre el TIP en els mitjans de comunicació? No, es la primera vez que lo oigo. Pot ser perquè... Pot ser perquè estiga en secret? Pot ser, no ho sé. Puede ser, no sé. Eso no lo sé. No te podría comentar sobre ello. Vale, pues muchas gracias. Moltes gràcies per la teva col·laboració. De categoria, gràcies. Espera que se sentit bé. Ori, arreando que el gerundio. Mig de baix vull la carn per fer l'entrevista, Això és meravellós. Mel, dona'm una abraçada. Muy bien, muchas gracias. Oh my god! Un carajillet. Oh my god! Facileta, sí. Uy. Bé, i fins així el nostre programa especial Benifaionnencs pel món. I recordar-vos que si voleu més informació sobre el TTIP, el dia 6 de març al Centre Cultural d'Almussafes farem una xerrada especial. Fins així, amics, vos esperem. Adeu! Adeu!